dies enrere la tele se'ns va morir i ara, doncs, per no tenir racons a casa i fer també un acte cívic, doncs és portar-ho a la deixalleria, perquè és una manera de coordinar més bé les coses. Bueno, això és una deixalleria mòbil on la gent pot portar coses que no utilitzen o que estiguin trencats. I nosaltres l'agafem per reciclar. Va a diferent punt del barri de Mataró, perquè a la gent li va millor, perquè per no anar fins a la deixalleria gran, que està més lluny. I a mi em va perfectament, perquè els tinc aquí davant de casa mateix. A més, jo no tinc cotxe. També haguera tingut un càrrec de consciència tirar-la a la brossa comuna, diríem. És un servei que val la pena de tenir-lo en compte i utilitzar-lo.